Benvinguts a l'emissió número 200 del programa Telemonegal, que avui excepcionalment tindrà com a plató el Palau de la Música Catalana. Barcelona Televisió us agraeix la vostra assistència aquesta nit i la vostra fidelitat durant aquestes 200 emissions de Telemonegal. És per això que abans de començar l'emissió del programa, us presentem un vídeo per conèixer millor la televisió dels que viuen a Barcelona i una actuació especial de Carles Flavià. Gràcies a tots i esperem que us ho passeu molt bé. Bona nit a tots, gràcies per venir, suposo, en nom de la Televisió de Barcelona. I bé, escolti'm, estem celebrant aquí un homenatge a aquest senyor Monegal, Ferran Monegal, l'home que triomfa fent crítica a televisió. Escolti'm, és molt difícil fer 200 programes de tele, eh? Molt! I més encara si tens l'edat del senyor Monegal. Ja quants... Arribar fins als 200... és una cosa que encara no li treu mèrit. En fi, aquest programa no té secret, a part de la categoria del presentador i del seu equip. Tots són dones, m'entén? Com a Gest Músic, els llocs que triomfen de veritat, tots són dones. I, però és que ell es basa en una cosa que és imprescindible a la vida, que és criticar. O sigui, la gent està censurat criticar, però realment és tan important com respirar. Aquí que estem en un lloc, que, i és que l'emoció m'embarga de pensar que estic al Palau de la Música Catalana, no? Després del Liceu, lo màxim que hi ha aquest país, doncs, escolti'm, hem de dir que les institucions claus de la nostra societat funcionen perquè hi ha crítica. Si no hagués crítica, no existiria la família, com comprendran. Quan parla algú malament d'algú, dona o home, saps que és el marit o la dona, això se sap sempre, o del cunyat, o a la feina, com podríem anar a treballar si no poguessin criticar el jefe, o aquests, tots els que no tenen ni idea de res més nosaltres, els veïns, què serien d'aquestes reunions de veïns si no existeix crítica? Acceptem-ho d'una vegada. La crítica és vida, no pot, podem fer res al marge d'això. Hi ha gent que no, que es fan els educats i diuen a mi no m'agrada criticar. I llavors diuen, però... aquests sí que són perillosos. L'únic que pots fotre és marxar quan diuen però. Normalment aquests ho critiquen tot, però per la boca muere el peix, si em permeten aquesta expressió castellana, perquè normalment el que critica ensenya el plomero a base de bé, no? La joventut d'ara no és com abans, que nosaltres eren compromesos políticament, no van a votar. La persona que parla així normalment, ell no se n'ha adonat però està mort. Sí. Normalment diu, hòstia, estic viu. No, vostè no s'ha fixat. Respira, però està mort. Perquè hi ha gent que creu que la vida s'acaba amb seu. Tenint en compte tot això, és... criticant sabem tots, no? Però el que és difícil de veritat és fer un programa de televisió de crítica. I a sobre que et paguin. Això sí que és envejable. Que tu puguis anar allargant i que a sobre a final de mes et caiguin. Això és fantàstic. Jo modestament ho intento fer, però no me'n surto tan bé. Això és meravellós, és l'únic que hi ha de veritat que interessa. El senyor Monegal, doncs, hi ha que felicitar-lo perquè té un xare bestial. Escolti, avui mateix vostès, la meva obligació és dir-los que el Barça estava guanyant 1-0 fa un moment. Sense el futbol i tot això, vostès estan aquí. Escolti'm, això, vamos, ni Lourdes, això és una devoció, això és fanatisme, això és entrega. Jo d'aquest home no sé com em saluda encara el senyor Monegal. Jo no saludaria ningú si tingués el seu èxit. Molts cops guanya a TV3 amb el xare aquest. Modest, des d'allà. Clar, que es recolza molt amb el físic, amb el talent, i el físic l'ajuda molt. Això també s'ha de dir. Bé, ell sempre ens parla un home sensacional, tremendo. Ell és ornitòleg, perquè en realitat
només el veuen pollastres, ocells, no sé quina fixació té amb tot aquest tema, però està, jo si l'hagués de definir, espero que no l'heu estar escoltant, el definiria com un pavo real, no? Gall d'indi, perquè quan es posa l'home, quan agafa amb un i el fot contra les cordes, s'infla l'home, eh? Té aquesta cadira que puja i tot i l'acolloneix pràcticament, no? Per això que no sé què estem fent aquí, perquè jo no entenc aquest espai tan nostrat que diria el senyor Monegal. Jo crec que més aviat tindríem que anar al zoo, no? O a la Rambla, si és que encara deixen estar els ocells allà. Però sí que crec que com el senyor Monegal és un messies, és un home cap missatge, que estem aquí perquè aquí, com sabem tots, va debutar amb èxit la seva carrera artística i política el nostre gran Jordi Pujol, que aquí va debutar llançant aquelles octavetes i cantant allà els segadors. I potser el senyor Monegal, que està empaltat d'aquest esperit messiànic, ha escollit aquell lloc idoni per fer el seu programa número 200. Ell, jo la veritat, molts cops miro els programes de televisió i no sé si m'agraden o no m'agraden. I espero que m'ho digui ell. Dic, a veure si és bo aquest programa. I el foto, dic, hosti, sí, boníssim. M'orienta, vaig despistat. El senyor Monegal, jo tinc un altre orientador que és Rocco Varela, no? Això ja és per la vida privada. Però en plan televisiu agafo el senyor Monegal i em van molt bé els dos, eh? El senyor Rocco Varela s'ha de reconèixer que mossega més, eh? Mossega més, és més seriós, però tenim que el senyor Monegal mossega i babeja. Sobretot quan entrevista amb una noia. Escolti, com li va la balconada, eh? Se'm li va la vista, és normal, és un home que no enganya ningú. Fins i tot el seu programa ha passat tothom, estrelles de la televisió com Pedrito Ruiz, tot el clan dels Vázquez, Jorge Luis, Paula Vázquez, no sé quin altre, un de Badalona que es diu Vázquez també, tots els que són Vázquez, tots han passat per allà. Jo, la veritat, li estic molt agraït, perquè jo no havia mirat mai la teleescombraria. Jo em vaig enganxar a la teleescombraria gràcies al senyor Monegal. Sí, perquè jo mirava el programa i dic, collons, de què parla aquesta gent? I llavors vaig començar a posar-la, i em va posar, eh? Sí. Vaig fer allò que fan molta gent, que van mirant la teleescombraria i diu, quina merda, tu. I canviant, no, deixa. Deixa, què diuen, com pot ser? I estic així, jo estic esperant, diuen, deixa, no, que si no, a veure el senyor Monegal que diu de tot això. Jo, doncs, escolti'm, han passat tots pel seu programa i hem de felicitar, sobretot a Barcelona Televisió, perquè és el que ha apostat per el senyor Monegal, per aquest programa, sempre en busquen joves valors, i llavors diu, escolti'm, aquí li han donat un chance, perquè, clar, no sé si hi hauria una altra televisió que li donarien aquest chance, però a ell li han donat. I, però no es pensi que la televisió de Barcelona estan contents amb ells, eh? No, perquè molts companys, ara no puc dir noms, bueno, jo particularment li tinc ràbia. No em veja sana aquestes coses, no. Jo li tinc directament ràbia de l'èxit que té, perquè emprenya. Quan la gent triomfa, vostès són fans, però pensin que jo sóc company i sap greu, eh? Hòstia, noi, aquest tio com s'ho fa, quin art que té. Però hi ha molts companys que diuen, és que no ens parla de nosaltres. Miri que a Barcelona, a la televisió de Barcelona hi ha La Porteria, que és un programa antic del temps de la Picó. Bueno, el temps del Picó és un altre. Eh? També, i no fot crítica d'això, de l'Hola Barcelona, surto jo a vegades. Escolti'm, l'Elisenda Roca diu, és que no som dignes d'una crítica del senyor Monegal, i és honest, perquè se li han donat sobres i tot perquè el tio fotés la crítica. Diu, no, jo no em venc. Jo ataco la teleescombraria com una mena de guerrero de l'antifàs que va lluitant allà. Escolti'm, hi ha gent amb pancartes, el senyor Barril un dia també, hòstia, diu, aquest tio què passa, aquest és un cabró, que no ens fa la crítica. En fi, esperem això, de totes maneres que la gent tingui aquest honor de ser criticat pel senyor Monegal, que és el màxim que pots aspirar a aquesta existència. Jo només el puc felicitar pel superxare aquest que fa. Imagini's, amb una televisió barcelonina. Sé que li dono una televisió, sense ofendre, que em fotin fora, una Tele5, és que pràcticament només veuríem Tele Monegal tot el dia, eh? Sí, s'ho menjaria tot. Ara, és el terror, té amics, però sobretot és el terror dels que triomfen, eh?
Vostès ho saben, perquè ell no té por a ningú, i ho diu a la cara, que hi ha hagut homes que han triomfat a la televisió que han sigut convidats i no han tingut el valor d'anar-hi. No m'estranya, perquè anar a la tele aquesta, al programa El Monegal, sense cobrar, i a sobre que et deixi com una merda, escolti, s'han de tenir moltes ganes de triomfar. Moltes gràcies i bona nit. Molt agraït. Gràcies. Bona nit. Bona nit a tothom. Moltes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, quina satisfacció arribar amb un humil i atrotinat programa de televisió. Atrotinat em refereixo a la meva figura, no a l'equip que el conforma. Arribar a fer 200 programes i teniu-vos a tots vosaltres, ni més ni menys que al Palau de la Música, amb totes les muses aquí al darrere, fiscalitzant-nos, sobretot a mi. Us ho agraeixo moltíssim, moltes gràcies. Això és una cosa absolutament impensable, insòlita, per veure a un programa de televisió que només és això, no? Un programa de televisió. Tinc que donar les gràcies molt de tot cor, per part de tot l'equip, per part de Barcelona Televisió també, no? I de la Vini, a la productora. Tinc que donar les gràcies molt especialment al Palau de la Música, al patronat del Palau, que ha obert les portes amb un programa de televisió. En el moment en què els hi vam dir serà el programa Telemonegal, ho van dir els de la Vínia, els de la productora, i ho van dir els de la cadena de televisió, Barcelona Televisió, es van obrir de seguida i van dir veniu, Telemonegal pot anar perfectament al Palau, i per mi és una satisfacció. També vull agrair a les persones, a les empreses, que ens han recolzat durant tot aquest temps, que ha sigut important, encara que és un programa que al final posem el que costa, i ho veureu sempre en els títols de crèdit, i no és un cost excessiu dintre del que costa avui fer un programa de televisió, però hi ha hagut empreses que han confiat en aquest programa. L'estimable empresa del Vichy, el Vichy català, i també aquesta estimable empresa de Gran Viadors. Els hi dono també les gràcies a tots vosaltres, per descomptat, que esteu aquí, que ens esteu apoyant, que ens esteu recolzant. A la productora La Vínia, que és una productora que ens ho ha donat absolutament tot, que ens deixa treballar absolutament al marge, amb un petit pis que hi ha molt a prop d'aquí, i que ens deixa treballar. Allà tenim la cuina, allà preparem el programa, allà fem cada dia l'expremuda de la llimona televisiva, totes les redactores de Telemonegal, perquè ja sabeu que és un programa on només hi ha un pollastret atrotinat, com us deia que sóc jo, la resta tots són senyores, 100% quota femenina, perquè hi veuen molt més clar. I des d'aquest piset, gràcies. I des d'aquest piset que ens proporciona la nostra productora, la Vínia, podem cada dimarts estar amb vosaltres allà on estigueu, perquè fixeu-vos que gràcies també a la xarxa de televisions locals, el que és un programa d'una televisió concreta d'una ciutat com és Barcelona, arriba des de Portbou fins a les cases d'Alcanar, inclús a través del canal M7 de Mallorca ens veuen a totes les Illes Balears, de manera que no es pot demanar més. Ja sabem que també a través d'internet avui nosaltres tenim comunicants que ens veuen des de Helsinki o des de qualsevol lloc del món a través d'internet, però ens poden veure també per la televisió a través de la xarxa. I la mare de tot això, a on ha nascut aquest programa? Veig per aquí assentat en el Joan Tàpia, primer director general
de Barcelona Televisió, avui també amb el Ricard Domingo aquí, com a director general de Barcelona Televisió, són els que han impulsat aquest programa. Un programa que ningú en donava un duro, com és lògic. Primer, perquè el presentava jo, que no tinc precisament cap qualitat de presentador. Segon, perquè un programa de crítica no estem acostumats a que la gent se'l miri d'una manera continuada. Vam començar amb 22 minuts. Estem a una hora i mitja, quasi bé. I bé, tot això és gràcies a vosaltres. Repeteixo, us agraeixo la vostra estada aquí. Avui tenim un programa especial. A la segona part venen dos convidats extraordinaris, excepcionals, que han volgut estar aquí dalt, i repassarem el que era la tele fa 5 anys enrere, quan vam començar, a l'any 2003, i fixeu-vos, només en 5 anys, els informatius, els reality shows, els programes de concursos, el que se'n diu late night. En 5 anys veureu el que ha canviat tot això. Anem cap a una altra banda, sempre cap avall. Mai amunt, sempre avall la tele. Amb aquests dos convidats d'excepció ho repassarem. I la primera part espremuda de la llimona televisiva, la setmana de la televisió, que ha sigut una setmana, volíem que fos un programa festiu, però nosaltres estem esclaus, som periodistes. I la setmana ha sigut dura. De manera que per la primera part, prepareu-se, hi ha algunes escenes que ja us avisaré abans, allò que diuen, puede herir la sensibilidad del respetable. I no ho dic en broma, hi ha unes escenes bastant dures, però és el que ens ha donat la tele. Bé, fins d'aquí un moment, amb tots vosaltres, aquí, moltes gràcies i fins al proper.